jo començo amb una petita confessió. Confesso que la primera vegada que em van demanar d'intervenir en aquest acte m'hi vaig resistir. I m'hi vaig resistir no pas perquè no tingués interès a ser-hi, al contrari, no pas perquè no tingués coses i coses nombroses i coses bones a dir del pare Joan Botam, però m'hi resistia perquè em semblava que intervenir en aquest acte equivalia a proposar-los un viatge massa llarg en el túnel del temps. Havia de rebobinar i de rebobinar fins massa enrere per poder parlar de l'època en la qual vaig tenir un tracte sovintejat amb el pare Joan Botam. I no ho veia clar, em semblava que era rebobinar massa fins a una situació de la qual tots aquells més joves de la meva generació no en poden tenir una experiència viscuda. Malgrat tot, he acceptat i faré aquest viatge en el túnel del temps. En certa manera l'Arcadi ja ho ha prefigurat i m'ha marcat el camí i m'ho ha facilitat, però per il·lustrar el que vull dir amb aquest rebobinar i rebobinar massa enllà, explicaré una sola anècdota, que és que quan ja fa molt de temps un bon dia algú em va donar records del pare Joan Botam, la meva reacció va ser instantània, li vaig dir: hi ha d'haver un error, jo no conec cap Joan Botam, no sé qui és Joan Botam. Fins que va resultar, al cap de mig minut de parlar-ne, que s'estava referint al pare Salvador de les Borges. El pare Salvador de les Borges jo sí que sabia perfectament qui era, però ignorava, repeteixo que d'això fa molt de temps, que aquest pare Salvador que jo coneixia es digués en realitat Joan Botam. Torno, per tant, molt enrere, torno a una època, Màxim Muñoz hi ha fet referència, fa 50 anys, torno a una època en la qual ell, Joan Botam, era un caputxí jove, però un home ja fet i estudiat i instal·lat en el seu convent de caputxins de Sarrià, i jo era un xicotet de 17 o 18 anys. Per això dic que només aquells que tenen la meva edat o són més grans que jo poden haver viscut en primera persona la sèrie d'esdeveniments que en aquella època, fa 50 i escaig anys, vaig tenir el privilegi de compartir amb en Joan Botam. I d'aquest caputxí jove, que jo vaig conèixer aleshores, jo en destacaria dos trets que d'altra banda apareixen, evidentment, i apareixen destacats en el llibre d'en Jordi Puig. La coneixença de Joan Botam per mi va suposar la descoberta del que anomenaria l'esperit franciscà. Els franciscans, i per tant també els caputxins, com bé sabeu, solen encapçalar totes les seves cartes, totes les seves salutacions, amb una fórmula molt precisa i molt concisa, que és pau i bé. I efectivament aquest pau i bé per mi sintetitza molt el que va ser el descobriment de Joan Botam i a través d'ell el descobriment d'aquest tarannà o d'aquest esperit franciscà, fet d'obertura, de generositat, de disponibilitat, i podria anar qualificant de maneres diferents, però em quedo finalment amb la fórmula de síntesi que ells fan servir, la de pau i bé, és a dir, un esperit pacífic i pacificador, totes dues coses alhora, i un esperit de bondat. I aquests dos trets són el primer i el que més fortament em va colpir de la meva coneixença, no de Joan Botam, sinó del pare Salvador de les Borges d'aleshores. Però, segon tret que volia destacar, són els anys,
com ja s'ha dit, són els anys de la primera dècada, perdó, de la primera meitat de la dècada dels 60, i per tant m'estic referint als anys de Joan XXIII i als anys de preparació i de celebració del Concili Vaticà II. Ningú que no els hagi viscut en primera persona no pot arribar a imaginar fins a quin punt aquells anys foren per a nosaltres i d'una manera molt especial per al nostre país uns anys d'entusiasme, uns anys d'eufòria, uns anys marcats per una immensa esperança. I aquesta immensa esperança, representada en la figura de Joan XXIII, representada en allò que va suposar la celebració del Concili Vaticà II, són la gran experiència que jo vaig poder compartir en aquella època amb el pare Salvador. Amb una diferència, però, lligada segurament o sens dubte a l'edat, però no només a l'edat, sinó a d'altres coses. Allò que per a mi, repeteixo, xicotet de 17-18 anys, allò que per a mi era en aquells moments, o va ser en aquells moments, la descoberta de perspectives noves i de perspectives sorprenents, de la possibilitat de viure la fe d'una manera diferent, de la possibilitat de definir-se i d'autodefinir-se de manera diferent a l'habitual en el país com a catòlic, per ell, per en Joan Botam, semblava, curiosament, paradoxalment, que fos en definitiva, sí que fos important, sens dubte, que fos positiu, sens dubte, però tal com jo ho veia o tal com jo ho vivia, semblava que per ell fos en definitiva la confirmació d'allò amb què ja comptava, d'allò que ja esperava. No semblava representar cap novetat radical o cap sorpresa revolucionària, sinó, repeteixo, la confirmació d'unes expectatives, d'una manera de fer, d'una manera de pronunciar-se de l'Església, d'una manera de reflexionar de l'Església sobre ella mateixa, que semblaven ja predigerides o prepaïdes en la mentalitat del pare Salvador. Posteriorment a això, la veritat és que, sense perdre-li mai del tot la pista, però els contactes amb el pare Salvador van esdevenir creixentment esporàdics. Havien estat intensos durant la primera meitat de la dècada dels 60, els anys de celebració del Concili, els anys en què ens va vincular molt estretament la trajectòria del grup ecumènic de Barcelona, del que posteriorment s'ha anomenat el Centre Ecumènic de Barcelona, però després d'això, repeteixo, els contactes van ser molt més esporàdics. Amb la meva dona vam marxar del país i vam viure 4 anys estudiant a Bèlgica. A la caputxinada, en contra del que deia l'Arcadi, jo no hi puc fer referència perquè els dies de la caputxinada jo anava pel món disfressat de soldat i fent guàrdies en una caserna militar, i per tant no vaig tenir cap relació amb la tancada dels estudiants en el convent dels caputxins. I repeteixo, la nostra relació va esdevenir una relació més esporàdica. En aquest sentit, i passo per acabar a dir un parell o tres de coses del llibre, en aquest sentit, el llibre d'en Jordi Puig m'ha fet descobrir facetes i aspectes de la trajectòria d'en Joan Botam que jo ignorava del tot. Sens dubte, sabia que era la caputxinada, sabia que eren les reunions d'abats i provincials, com això va originar, en certa manera, la Unió de Religiosos de Catalunya, però seguit a una certa distància, no de prop. I en aquest sentit, el llibre, de tant d'episodis anteriors a aquells als quals acabo de fer referència, com posteriors a ells, em descobreix moltes facetes noves, desconegudes i ignorades, de la infància, de la decisió de fer-se caputxí, dels seus estudis i de tot el que ha estat la seva trajectòria
posterior i fins al dia d'avui. Un salmó que va sobre, no tant sobre el llibre, sinó més concretament, diria, sobre en Jordi Puig i sobre la feina que ha fet en Jordi Puig. En voldria destacar dues coses. En primer lloc, i llegint el llibre ho observaran, la discreció absoluta, exquisida, en la qual ha treballat durant tot el temps en Jordi. Llegint el llibre, veuran, descobriran com ell s'ha esborrat del tot. No apareix per res en el llibre, no hi és. No hi és. Sembla que no hi sigui. És evident que hi és evident que és ell el que fa les entrevistes, és ell el que fa les preguntes, i és ell, per tant, el que tria temes, el que posa accents, el que destaca aspectes, però tot això passa absolutament desapercebut. No assumeix cap mena de protagonisme. Repeteixo, s'esborra del tot, amb una discreció extraordinària. I en segon lloc, la segona cosa que voldria destacar i que em sembla que val la pena de destacar del llibre és que en Jordi ha aconseguit que el llibre es faci curt. El lector arriba al final del llibre amb la sensació, gairebé diria, que no en té prou, que en voldria encara més, que el llibre se li fa curt. I això que hi ha moltes coses i que és molt ric, però ha sabut treballar-lo d'una manera que el lector arriba al final, repeteixo, amb ganes de més. No sé si en el futur encara ens en proporcionaran més. De moment hi ha matèria i matèria més que suficient per disfrutar i per aprofundir en el que entre tots dos ens han proporcionat. Moltes gràcies.